I PSC i Iniciativa demanen la celebració d'una Junta General Extraordinària de Badalona Comunicació per nomenar un nou Consell d'Administració més plural i fidel a la proporcionalitat de les forces polítiques del ple. Per la seva banda, el govern local creu que els dos grups de l'oposició només els mouen interessos polítics. Els grups municipals del PSC, Iniciativa Esquerra Unida, consideren que els mitjans de comunicació públics de Badalona es troben actualment sota el control del Partit Popular, quan haurien de ser plurals i regir-se per criteris professionals i no polítics. Els socialistes i ecosocialistes consideren desmesurat que, tot i que el Partit Popular governa en minoria a l'Ajuntament, el Consell d'Administració de Badalona Comunicació estigui composat per 4 representants del Partit Popular i només un de la resta de partits. El PP no té majoria absoluta en el ple de l'Ajuntament i a la ciutat de Badalona i en canvi sí la té i d'una manera claríssima en el que és el Consell d'Administració dels mitjans locals. I nosaltres pensem que això produeix després uns efectes que no són bons de cara a la pluralitat i això es demostra en aquests 2 anys de govern del PP. Podem veure, per posar algun exemple clar, doncs és amb tertúlies radiofòniques i televisives, per exemple, on de proporcionalitat amb 4 membres que podem participar, n'hi ha 2 amb representació del govern del Partit Popular. Això ens sembla absolutament fora de lloc, absolutament allunyat de la realitat democràtica i política que hi ha a la ciutat. Des del govern municipal consideren que l'oposició només s'interessa pels mitjans locals, ara que una enquesta encarregada pel Partit Popular ha posat de manifest la seva influència en la ciutadania. Hi ha una causa-efecte en fer aquesta petició en el que aquesta darrera setmana hem pogut saber que a través d'una enquesta que la televisió de Badalona TV i la ràdio municipal són els mitjans que escolleixen els ciutadans per informar-se d'allò que passa a Badalona, a la seva ciutat. Per tant, jo crec que té a veure només amb qüestions polítiques que no ni d'organització ni de la pròpia televisió ni la ràdio. D'altra banda, PSC i Iniciativa reclamen que s'adaptin als estatuts de Badalona Comunicació al nou reglament d'organització i funcionament del Servei Públic de Comunicació Audiovisual. El govern local, però, assegura que aquest tràmit ja es va fer fa uns mesos i es va aprovar a la Junta General d'Accionistes de l'empresa.